Però sí que en música més general que escolto, més famosa, l'home és el jefazo, el que té l'estereotip és l'home que té totes les noies que li van al darrere. I think men are represented as cheaters. Men are represented as strong, sometimes violent. A les dones el que interessa és tot el físic. Women are the ones that stay loyal. La música que més està sonant crec que no representa la societat tal com la volem ni la societat tal com és. Ens estan creant com un model a seguir i hi ha coses que sí que no t'identifiques perquè potser no tens l'edat suficient i no has viscut suficients coses, però, per exemple, en els temes d'amor, desamor, ara és com si el teu crush no t'estima, és tràgico, saps? És el que s'està transmetint.